Molt bones! Doncs avui us volia ensenyar que he fet com una mena de curs online que podeu seguir per aquí des de YouTube perquè aprengueu a fer-vos un catàleg online dels vostres productes, del que vengueu a la vostra botiga. En aquest cas l'exemple l'he fet d'una botiga de roba esportiva, però la podeu fer del que voleu, vale? Podreu afegir, mostrar les categories, etc, filtrar per preu, veureu els productes vistos recentment. Bueno, tot això ja anirem veient com va. Podrem veure que aquests productes d'aquí, per exemple, són diferents d'aquests d'aquí. Veurem el per què, això són productes destacats. Que quan clicarem en el producte veurem que podem mostrar el preu, però no hi ha el botó d'afegir a la compra. Per què? Perquè de cara a un petit negoci tot el que és gestionar l'estoc pot ser complicat, perquè si teniu un sol inventari de productes, si el teniu penjat en una web online, o sigui, és a dir, en una botiga online i el teniu a la vostra botiga, pot arribar a ser un petit caos. Després hi ha el tema de la gestió de devolucions, gestió de comandes. Si no esteu gaire al corrent dels correus electrònics, i això al final pot acabar sent una mala experiència per l'usuari i pot provocar la inversa del que esteu buscant. Vale? Llavors, jo d'entrada sí que recomano que mostreu què és el que veneu, però sense botiga online, només així en catàleg. Llavors, en el catàleg veurem que podrem afegir una pestanya per demanar informació sobre el producte, vale? Amb les que vulgueu posar, el correu, el nom, l'assumpte, quina talla necessites en aquest cas perquè és una samarreta o que et puc ajudar, el telèfon i per enviar. Veurem que també podrem afegir una pestanya per mostrar, per exemple, un vídeo del producte. Si, per exemple, feu una review, la review és ensenyeu com és el producte i tal, o si podeu posar una galeria d'imatges més extensa que no pas aquesta. Per exemple, si feu, imagina que en el cas de tractar-se de roba, imagineu que una clienta o alguna amiga que vingui i es prova la roba i li agradeu fer un petit vídeo, pengeu a YouTube i ho podeu posar aquí perquè sigui més visual que no només una imatge. Vull dir, veureu que es pot personalitzar molt això, d'acord? Però per arribar a tot això primer haureu de veure tot el procés, vale? Ho farem utilitzant el WordPress i un plugin que es diu WooCommerce, que és el que el converteix en botiga online. Llavors, n'afegirem un altre que el que fa és anul·la el procés de botiga i que sigui només catàleg. Vale? Doncs això ho anirem veient en diferents vídeos, són uns 14, em penso, 14 o 15, i anirem veient el procés des de contractar el domini i el hosting, que en aquest cas he utilitzat un .com.es, que és dels més econòmics, i veureu com utilitzem el hosting de Servei Web Hosting, que és una empresa que està a Girona, que ens ofereix un hosting gratuït, un allotjament gratuït. Per tant, pel preu del domini podeu tenir el catàleg online muntat, d'acord? És supereconòmic i crec que val molt la pena aprofitar aquest tipus de serveis. Bé, doncs si us interessa, us espero a dintre del curs perquè aneu veient tot el que podem fer. Vinga, fins aviat. Adéu.